Què fa la CPU? Ara veurem que fa operacions elementals en un cert nivell d'abstracció. Descriurem instruccions simples. No obstant això, moltes vegades algunes instruccions comunes s'agrupen com una macro i, a nivell de llenguatge assemblador, constitueixen una abstracció. Els programadors que usen assemblador consideren les macros com una sola instrucció, però en efecte, la CPU executa dues o tres instruccions. Les primeres operacions bàsiques mouen dades de la memòria principal als registres. En general, es denominen operacions load. Si les il·lustrem amb MIPS, hi ha diferents tipus segons el tipus de dada que s'introdueixi al registre. Aquestes instruccions que carreguen un bit usen una adreça de 32 bits per indicar un bit a la memòria per portar només 8 bits al bit a més a la dreta d'un registre. En aquest cas, els altres 24 bits del registre són 0. Tot i això, aquelles instruccions que carreguen una paraula requereixen una adreça divisible per 4. La direcció és la posició a la memòria principal on portar 32 bits a un registre. Si bé aquestes operacions sempre porten bits vists com un valor de la memòria, des de la perspectiva de l'assemblatge, de vegades recuperem una adreça, que el codi assemblador és una etiqueta. Les operacions simètriques també emmagatzemen dades des dels registres de la CPU en una posició a la memòria. Novament, el llenguatge assemblador MIPS ofereix versions segons es copiï un bit, una mitjana paraula o una paraula completa de 32 bits des del registre indicat a la instrucció cap a la memòria. El segon tipus d'operació que normalment trobem són les operacions aritmètiques. En el cas del MIPS, les instruccions més bàsiques consisteixen a indicar dos registres com a operands i un registre de destí per col·locar el resultat. Per tant, una operació com afegir $1, $2, $3 significa que el contingut del registre T2 s'enviarà a la L1, així com el contingut de T3. Aquests dos valors de 32 bits es prendran com a enters amb signe al complement 2. I després de completar la suma, el resultat és col·locat al registre destí, en aquest cas, T1. La suma MIPS genera una excepció si hi ha un desbordament aritmètic en la representació de 32 bits. Les instruccions MIPS per a sumes i restes aritmètiques tenen una versió on els valors es consideren sense signe i no es genera cap excepció si passa un desbordament. El tema d'una excepció no és tan important aquí, però per aclarir, una excepció generalment implica que s'interromp el flux regular del programa a la següent instrucció. El següent tipus d'operació simple és la que canvia el patró de zeros i uns en una paraula cap a l'esquerra o cap a la dreta. Aquestes operacions de desplaçament donen com a resultat la multiplicació per una potència de 2 o la divisió per una potència de 2 del valor representat per l'operand afectat. Per exemple, SLL vol dir desplaçament lògic a l'esquerra. Quan segueix el $T1, el $T1 i 3, el valor en T1 es multiplica per 8. Si bé el desplaçament té efectes aritmètics corresponents a la multiplicació o divisió, també té efectes lògics quan el bit més a l'esquerra no es considera el signe sinó part del patró complet. Les operacions lògiques típiques es realitzen bit a bit als operands. Per exemple, en invertir cada bit, aquesta negació, en el cas de l'assemblador MIPS, s'anomena NOT, i nega bit a bit un registre d'origen col·locant el resultat en un registre de destí. Altres operacions lògiques comunes són I, bit a bit I, o bit a bit, però aquests són binàries, prenent dos registres d'operands i un registre destí. L'efecte és l'aplicació bit a bit de la lògica booleana, prenent un 1 com a cert i un 0 com a fals. En examinar aquest resum del que fa una CPU sorgeix la pregunta, com una cosa que fa tan poc ha fet possible eines tan poderoses i màquines sorprenents de la nostra era digital actual. Fins ara, no hem esmentat les instruccions que canvien on va el programa per a la següent instrucció. Sense la capacitat de prendre decisions, els ordinadors serien meres calculadores. No obstant això, un altre aspecte que aprofita les operacions simples per aconseguir el poder sorprenent dels ordinadors moderns prové d'empaquetar la tecnologia en nivells d'abstracció. A més, pel que fa a CPU, les coses succeeixen superràpid. D'altra banda, si alguna vegada estudies les màquines de Turing i revises el que fa una CPU de von Neumann, hauries de concloure que la màquina de Turing és un model adequat dels nostres dispositius físics per computar.